El compromís de Jordi Baget amb Sitges. Em preocupa el dia de demà pels meus fills i vull que Sitges tinguin el millor futur possible. Entesa per Sitges té un compromís amb l'educació com a servei públic, que garanteix la igualtat d'oportunitats i assegura el progrés econòmic i social de Sitges. Nosaltres tenim moltes coses que explicar. Volem que la nostra experiència serveixi per als demés. El nostre model social està compromès amb el servei a les persones, perquè les seves necessitats són prioritàries i la seva diversitat una riquesa per al conjunt de la societat sitgetana. Amb el no a la guerra hem demostrat que sabem el que volem i volem un ajuntament que ens tingui en compte. Tenim un compromís dirigit a comptar amb tothom, per tal de crear un Sitges viu, dinàmic, obert i actiu. Per nosaltres l'esport és molt important. Volem que per l'Ajuntament també ho sigui. Estem compromesos amb l'esport, perquè creure en l'esport és promocionar Sitges cap a l'exterior, com a exemple a seguir en la vida esportiva d'una societat. Aquest poble creix i tot això està molt bé. Però jo vull seguir sent sitgetana. El nostre compromís amb la promoció econòmica garanteix un creixement sostingut, un desenvolupament turístic compatible amb la preservació del medi i la defensa de la identitat de Sitges com a poble. Vota Jordi Baget. Junts hi guanyarem tots.